de millorar el producto. Oi, mi germana, ha desaparegut. I la tia, tanta que va. La tia Anna? Està parlant amb ella a Sant Sebastià. Ah, no l'he vista jo. Ai, què té? Ara, la senyora és administradora. I mi germana. Que de hecho el domingo hemos también hecho pues que es la no es obligatorio, ¿eh? Pero que corta el tiempo a desmontar se estaba todo. Quiero perder.
guapos o no? A volar en la paineta. Hombre, la mía. No para. Vaig fotre a dormir, que anava pàl·lid, però pàl·lid. De cop i volta, al matí, trobo malament i dic, hòstia, quina mandra, anant al lavabo. I al final, allà, a terra de la vida. Ja, a les tantes de la nit, ma mare i jo, a terra de la vida.
Thank you.
imagen de pidiendo perdón por sus pecados.